Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí en una nova sessió dels projectes de Som Cristians. Estem dintre de l'anomenada experiència monàstica, que té diferents projectes autònoms. Un d'ells és el del Camí Monàstic, que avui ens convoca aquí, i que al llarg d'aquest primer curs hem fet 3 sessions en les quals el que pretenem és donar resposta a una tradició secular com és la benedictina, per tal de, d'una banda, actualitzar-la al món d'avui i, d'altra banda, poder-la aplicar i poder-la viure en la vida ordinària. Després de les sessions a la germana i abadessa Maria del Mar Albejà al novembre i de la germana Conxita Gómez al mes de març, avui tenim amb nosaltres el doctor Jaume Duran. Ell és oblat de Montserrat, ell és teòleg, ell és doctor en medicina i també amb una llarga formació en diferents àmbits, entre ells, evidentment, el de les ciències religioses, on a l'ISCREP també imparteix docència. Ell ens acompanyarà cada any en una sessió que molt amablement ens ha volgut proposar i nosaltres hem acollit amb molt d'interès perquè necessitàvem tenir una formació dels principis fonamentals de l'espiritualitat benedictina i ell ens anirà parlant, ja dic, un cop l'any sobre aquest aspecte. Avui ens trobarem en aquesta hora i mitja llarga. Hi haurà una hora llarga, hora i mitja com a molt. Hi haurà una part de ponència, com sempre, amb en Jaume, que ens farà la seva exposició, i després obrirem micròfons per tal de poder acollir el diàleg i les intervencions de tothom. Jaume Duran, moltes gràcies per estar aquí a meitat setmana i amb tota la feina i els compromisos que sabem que avui tenies, per tal de compartir amb nosaltres. Endavant i t'escoltem. Moltes gràcies, Xavier, i a tots els que bonament avui esteu connectats o que us podreu connectar més tard o que en qualsevol cas podreu fer ús d'aquesta informació, d'aquesta xerrada que m'agradaria compartir amb vosaltres. Com deia precisament en Xavier, un dels motius més interessants de poder participar en aquesta xerrada de camí monàstic és el d'intentar compartir amb vosaltres en format de comunitat el que serien alguns principis de l'espiritualitat benedictina extrets de la regla benedictina per poder posar en pràctica avui i posar en pràctica avui d'una manera especial aquells que som fora dels monestirs. És a dir, en el fons, l'espiritualitat benedictina no és més que una música per seguir a Jesús. L'objectiu de qualsevol model d'espiritualitat és el de seguir aquesta experiència cristiana a partir d'algunes eines. Una d'aquestes és precisament el del camí monàstic o el de l'experiència benedictina, i a partir de la regla de Sant Benet m'agradaria compartir amb vosaltres aquesta experiència de 8 grans principis que podrien emanar del que serien aquests 73 capítols. Sabeu que la regla de Sant Benet és una regla benedictina que Sant Benet de Núrcia escriu aproximadament a principis del segle VI, per tant fa molts dies, i en el marc i en el context d'un model de necessitat de posar ordre i, per tant, de regular el que serien les experiències eremítiques, les experiències de cerca individual de les persones. No és la primera regla, ja existien altres regles, però probablement Sant Benet, especialment en aquella Itàlia convulsa, de canvi de segle també, d'enfonsament dels models de l'imperi romà, etc., demanaven posar un cert ordre. Aquest és precisament el que va constituir l'objectiu, diguéssim, primer o bàsic d'aquesta regla de Sant Benet. Penseu que de la regla de Sant Benet, diguéssim, n'emana tot el que seria l'estructura de la vida dins dels monestirs, tant dels monestirs benedictins com després dels monestirs cistercencs o els trapaers, etc., de totes aquelles experiències. També és bonic considerar que és un model de regla o de proposta de vida que és abans de la Reforma, per tant, que engloba tots els pensaments també
cristians en el context d'una manera d'entendre la cerca espiritual de Jesús. Aquesta regla, com us deia, té 73 capítols i un pròleg, que és extraordinari. Probablement és aquella part de la regla que més combina, que crida, que sacseja l'espiritualitat d'aquell que vol seguir a Jesús a través d'aquesta escola de servei diví, que seria la regla de Sant Benet, i que comença amb unes paraules extraordinàries. Escolta, fill. Comença la regla amb un escolta, fill, en el sentit de parar l'orella, i de ser capaços d'interioritzar el que vol dir aquesta eina que després de 14-15 segles encara avui ens suscita alguna cosa d'interès. Però la xerrada d'avui, emmarcada, com us deia, a partir de l'experiència d'aquesta regla benedictina, és una proposta de 8 principis que podríem entendre que serien aquells pilars sobre els que podríem construir el model d'espiritualitat de Sant Benet per aprofitar la nostra vida de cada dia, en el nostre dia a dia. Seria com aquell principi i fonament ignasià que fa pensar que tot rau en el servei, en la lloança, en l'agraïment, en el focus en nostre Senyor, en Jesús. Doncs aquests 8 principis, que ara compartiré amb vosaltres, avui parlarem de 4 i en la propera sessió en parlarem de 4 més, esdevindrien, com us dic, aquests pilars o aquest canal per canalitzar això. La regla de Sant Benet proposaria aquests principis que serien l'ordre. Un principi seria l'ordre, ara en parlarem. Un segon principi seria la pregària. Un tercer principi seria el de la feina. El quart principi seria el de l'ascetisme, la vida ascètica, l'austeritat. Un cinquè principi seria el de l'arrelament, el de tenir el focus posat en un lloc, en l'estar arrelat. El sisè principi seria el de l'hospitalitat, el model, per descomptat, monàstic, és un model hospitalari. El setè seria el de la comunitat, res es fa si no ho fem en comunitat. I el vuitè seria el de l'equilibri de la persona, el de l'equilibri del grup. Aquests 8 principis, veureu, ara ens endinsarem una mica en els primers 4 principis, veureu que ens són suggeridors. Ens són suggeridors per fer aquest seguiment d'una manera que consolida una espiritualitat que, tot i ésser escrita al 1500 i poc, al segle VI, la podem viure avui al 2022, en ple segle XXI, i que sembla suggerent per una espiritualitat cristiana actual, de fora dels monestirs, la que vivim als carrers, als barris, a les famílies, a les diferents comunitats. Per tant, entraria a parlar d'aquest primer principi de l'espiritualitat benedictina, que seria l'ordre. Sant Benet parla de l'ordre a la seva regla. Fixeu-vos, per exemple, que si analitzem una mica la regla de Sant Benet, que no és motiu d'això, però d'aquests 73 capítols, pràcticament 50 capítols de la regla tenen a veure amb com s'ordena la vida dintre d'una comunitat. Aquesta era una funció molt important que va tenir la regla, com posar ordre a dintre de la regla. Però el concepte d'ordre del que parla Sant Benet té a veure amb una manera, diguéssim, canalitzada, planificada, de superar la incertesa en la que avui vivim. Certament, avui, segle XXI, estem immersos en un món molt volàtil. És un món molt variat. És un món on les coses comencen i s'acaben ràpidament. Són fugisseres. Les organitzacions, les institucions, fins i tot la vida de les comunitats, de les famílies, etc. Tot és molt volàtil, i això genera incertesa. I la incertesa genera neguit. També és, com us deia,
incert en ell mateix, no? Abans les coses sabíem que era blanc o negre, o que les coses eren... Avui tot es desdibuixa molt més. Tot és complex. Diríem que és més difícil de definir. Les coses no acaben de ser del tot d'una manera. No sabem mai què està a la dreta i a l'esquerra o a dalt o a baix, no? I són complexes de definir, tenen excessius matisos. Precisament perquè l'evolució tecnològica ens ha permès endinsar-nos tant. Abans pensàvem que l'àtom, no? Àtom ve de la paraula grega que vol dir no tallable, àtom, que vol dir que no es pot trencar. I en canvi l'àtom no només es trenca, sinó que hi ha infinitat de partícules i de desplegament de nanopartícules molt més menudes del que serien els electrons, que avui ens permeten conèixer realitats, no? En la part micro, però també en la part macro, no? Ara, doncs, no fa molt, en segle XX, la física quàntica i els coneixements d'aquests espais infinits de l'univers se'ns suggereixen d'una immensitat inabastable i, per tant, cada cop molt més complexes i molt més ambigus. En aquest món, que tot és tan canviant i tot és tan incert, l'ordre que proposa Benet ens ajuda a disminuir l'incertesa, ens ajuda a posar més pau en l'interior. És una proposta, aquesta de l'ordre, que té a veure amb la convivència. L'ordre és necessari per a conviure, per homogeneïtzar una vida en comunitat. Tots tenim vides en comunitat. Les tenim a casa, les tenim a la feina, les tenim amb el veïnat, les tenim a les localitats en les que vivim, els pobles, les viles, no? Sense un ordre és molt difícil la vida en comunitat, no? I tanmateix no és un ordre que equivalgui a una disciplina, allò del mando i ordeno. És un altre tipus d'ordre. És un ordre que té més a veure amb la voluntat, amb la iniciativa de l'individu, la iniciativa voluntària conscient d'aquesta part cortical del cervell, no? Allò que podríem dir les jerarquies, les deganies, les diferents responsabilitats que arreu són necessàries, tenen a veure amb un ordre en comú. I, per exemple, la regla, com us deia, té més de 50 capítols adreçats a posar un cert ordre que permetin la convivència. No és perquè sí, no és un ordre perquè sí, sinó que està orientat a la comunitat. A l'ordre del que parla la regla i que ens proposa Sant Benet, ens suggereix també a l'ordre natural de la vida. Fixeu-vos que avui, per més que vulguem córrer, la primavera té el seu calendari i l'estiu té el seu calendari. El món, per exemple, de l'experiència natural ens deixa clar que una vida ordenada és molt més sana, és molt més fructífera. Atendre i escoltar l'ordre, la cadència de la vida és intel·ligent. L'ésser humà, per exemple, té un ritme circadià. No podem viure sense dormir. No podem viure sense descansar. Hi ha un moment per cada cosa, com diria el llibre de Kohelet, no? Però especialment els ritmes circadians són els que permeten la vida. Sense ordre, sense estacions, no tindríem, diguéssim, natura. I sense natura no tindríem tampoc, no podríem experimentar a Déu. Fixeu-vos que la pròpia creació del Gènesis 1 segueix un ordre. Són 6 dies més un dia de descans. És una experiència ordenada en la que la finalitat, la lectura final, com a creients, és que tot el final depèn de Déu. I fixeu-vos que darrere de cada ordre, l'ordre del moment físic de la llum, després del moment químic de les partícules, després del moment biològic de la vida, i després del moment històric, l'aparició de l'ésser humà, que se'ns explica en el Gènesi, aquest ordre té a veure amb Déu. És un ordre que té a veure amb Déu, i això és molt bonic. Tanmateix, és veritat que l'home, el ser humà d'avui, estem tot el dia intentant saltar l'ordre aquest. Estem maldant per subvenir a l'ordenament. Busquem dreceres,
ens acollim a qualsevol viarany que ens faci arribar més ràpid. No tenim espera, volem les coses de manera no immediata, sinó instantània. No? Cliquem 30 vegades al ratolí de l'ordinador perquè s'obrin totes les pantalles. No? És una espècie d'anada bòlit. No? Actuem com veritables passavolants de la realitat. No? I això fa que ens submergim en la superficialitat de tot. No? És una espècie com de cercar i fins i tot exigir els resultats a la vida sense ni llaurar la terra, ni regar-la. No? És la cultura del voler-ho tot, però a més sense esforç. Ens porta una mica en aquella sensació o en aquell espai que diríem sense ordre ni concert. Fixeu-vos que tornem a utilitzar el terme de l'ordre en la vida, sense ordre ni concert. No? I efectivament, el no ordre és el desordre. El no ordre no és la pau, no és el no res. El no ordre és el desordre. I el desordre, en l'ésser humà i en la cultura, porta en malaltia, acaba fent en malaltir. No? El desordre físicament ens porta a l'esgotament, ens porta fins i tot a trastorns endocrins, a trastorns cardiovasculars, la depressió. Fem de saltimbanquins, saltimbanquinegem i tenim malalties per estrès, probablement generades pel desordre. El desordre que és el no ordre, com diríem. També ens afecta intel·lectualment el desordre. Perdem efectivitat, perdem eficiència, ens dispersem. I d'una manera emocional, també. L'ordre emocional ens permet ordenar els sentiments. Ara, avui en dia, ja no ordenem els sentiments. Un sentiment són aquelles emocions que percebem passades pel sistema cortical. Això, de retruc, ens retorna una emoció intel·ligent que construeix un sentiment. Avui vivim d'emocions. Ja no som capaços ni d'elaborar sentiments pensats i viscuts. És una mica allò que li diu la guineu al Petit Príncep. Recordeu el capítol 21 del Petit Príncep, aquest extraordinari llibre d'Antoine de Saint-Exupéry, que li diu: si vols que et domestiqui molt temps, primer t'assentaràs una mica més lluny i després una mica més a prop, d'una manera ordenada, diríem, perquè les coses passin de tal manera que aprofundim i generem ritus, com diu el mateix Petit Príncep, que estan, diguéssim, fonamentats en aquest aprofundir, en aquest anar endins que el desordre no ens permet. L'ordre, en definitiva, i passaria a l'altre punt, comporta humilitat. Acceptar l'ordre és fruit de l'esforç, de la virtut d'acceptar que les coses tenen la seva cadència i d'admirar. Suposa un entrenament per viure, un entrenament per fer extraordinari allò que és ordinari. Fixeu-vos que l'ordre i les coses ordinàries estan tan a la vora que diem, home, està tot tan ordenat que és com ordinari. Aquesta és l'expressió que, gràcies a viure les coses en aquest sentit d'un ordre que té a veure amb Déu, que té a veure amb la creació sencera, ens permet fer extraordinàries aquelles coses ordinàries. Aquest seria un primer pilar, que seria el de l'ordre. Un segon pilar molt important és el de la pregària. És veritat, sense pregària perdrem la vida espiritual. No estem abassats en la pregària, però la pregària, en definitiva, fixeu-vos que diu la primera carta de Sant Pau als Tessalonicencs, i això ho comenta la regla: sigueu constants en l'oració. És molt important, perquè jo diria que és la manera d'anar regant aquest camp que ens toca llaurar a la vida. La pregària pot ser gota a gota, pot ser ara al dematí a la nit, però no podem deixar de regar aquest camp. La pregària està explicada en diferents capítols de la regla. El capítol 8, el 20, ens parlen abastament de l'oració com un hàbit regular. Fixeu-vos que en el món dels monestirs i en el món de la cultura, els oblats, etc., els seguidors de la regla tenen la pràctica de pregar 5 cops al dia. És una manera d'entrar a boxes, d'aturar el cotxe de la vida, del circuit, per recordar
que cal regar aquesta terra i aleshores això es fa a través d'una cadència de salms o d'altres coses, perquè en el fons la pregària és comunicació. I és una comunicació que comporta precisament aquesta dualitat, un emissor i un receptor. Tota comunicació té aquesta, diguéssim, lògica d'una part que emet un missatge i una part que rep el missatge. Hi ha un missatge i hi ha un canal de comunicació. Clar, la sort que tenim els creients és que Déu és al mateix temps emissor i receptor. En la pregària d'escolta, Déu és l'emissor si nosaltres parem l'orella. I també en la pregària de compartir, de comunicar, Déu sempre té el canal obert. Per tant, aquesta invitació a la comunicació, que no és més que la pregària, és una constant, és un pilar de l'espiritualitat benedictina. Diu, escolta, i quin és el missatge? Bueno, ens ho va dir Jesús, el missatge és el Pare Nostre, i com a mínim a partir d'aquí el que vulguem, però el canal, doncs el canal pot ser a la parròquia, en una capella, passejant pel camp, caminant per la platja, compartint qualsevol lloc, qualsevol espai en el que sigui possible aquesta comunicació. No hi ha una fórmula magistral perquè cada emissor i cada moment de la recepció demana un espai personal. També és contemplació la pregària. No sempre és la comunicació. També hi ha la pregària silenciosa, la de la contemplació, que precisament demana silenci. Un dels exercicis més complexos per l'ésser humà. Estem acostumats a enraonar sempre. Aquesta contemplació demana sobretot anar endins, vèncer els sentits. Segur que estem dotats els éssers humans de milions de receptors que porten milers i milers i milers de dades i d'informació al nostre sistema nerviós central. Gràcies a Déu no n'aprofitem una mil·lèsima part. Estem constantment rebent inputs dels nostres receptors visuals, dels receptors auditius, tàctils, però gràcies a Déu som selectius. Depèn de nosaltres la selecció. Per exemple, depèn de nosaltres fer silenci o no fer silenci. I allà on siguem capaços d'arribar en aquest context de la pregària com a contemplació. La pregària també és una paraula llegida, també és la lectio divina, i d'això en parla la regla. També a través de la lectura meditada, de la lectura assaborida, tornem als sentits. A partir d'aquí anem fent nostra aquesta paraula de Déu, l'anem meditant i donem resposta en la nostra vida. La lectio és aquella manera d'entendre que aquella paraula de Déu que rebem transforma, ens mou a la nostra vida. Fixeu-vos que ens mou té a veure amb emoció, ve la mateixa arrel llatina movere, i per tant allò que ens toca l'emoció, la paraula de Déu, quan no la llegim intel·lectualment, sinó que ens toca l'experiència de cada un, ens fa moure. Finalment, la pregària, és veritat que, tal com la proposa Sant Benet, transforma en aquest model d'escola de servei diví, ens va configurant en Crist. La pregària, com els camps, a mesura que els vas regant, no saps exactament quin dia surten les fulles verdes i no et notes quin dia surt el fruit. Però ben segur, gràcies a la fe, sabem que regant, o bé gota a gota, o bé amb dispersió, etc., la pregària ens va configurant. És com el festeig de l'amor. Cal anar preparat, cal anar alentit. No podem activar la pregària després d'una marató immediata. Cal alentir el cor per entendre bé els batecs. Cal anar preparant totes les dimensions humanes per arribar a Déu. Aquest és el sentit de la pregària en la regla com a pilar fonamental. Demana relaxar els sentits, alentir el nostre ritme cardiovascular, fer silenci i deixar-se. Pregar no és més, doncs, que obrir-se del tot a la voluntat de Déu, obrir-se al món. És, com sempre, la pregària
és més silenci que paraula. Aquesta és la vocació d'aquest segon pilar. Per tant, tindríem l'ordre, tindríem la pregària. Un tercer pilar d'aquest model, d'aquesta proposta d'espiritualitat benedictina, és el treball. És de tots conegut allò de que és benedictí el ora et labora. Ora et labora sembla que sigui benedictí, tanmateix és una frase que Sant Benet ni va dir ni va escriure. Ens apareix al segle XIX. No és una frase benedictina, tot i que s'ajusta molt a la vocació de Sant Benet. Perquè és veritat que a la regla Sant Benet parla de que el treball és molt important per la vida de l'home. Fixeu-vos, si voleu, consulteu el capítol 48 de la regla, que en parlarà bastament. És un treball que està pensat pel món. És un treball que està pensat per la comunitat. No és un treball per un mateix. Avui és molt diferent, això. Al segle XXI que vivim, cadascú fa el seu currículum personal, ningú parla de currículums comunitaris. I la gent treballa per assolir fites, per millorar ell. Sant Benet ens proposa una altra cosa. És un treball que té sentit en tant que és un servei. Treballem per viure o vivim per treballar? Aquest és un eslògan d'un anunci avui, no? Però és un eslògan que si llegíssim l'Evangeli també ens l'hauríem de fer pensar, no? Com és la nostra feina, no? Clar, li posem galons a les feines. Els hi posem també categories, no? Com els hotels, no? Una feina de primera, una feina de segona. I els èxits en el treball estan relacionats, doncs, amb la retribució, amb allò que compta, amb allò que es pot mesurar, que es pot pesar. Sant Benet ens proposa una altra cosa, no? Un treball per als altres, un treball pel servei. I diu el capítol 48, com us deia, no? Diu, l'ociositat és enemiga de l'ànima. Per tant, l'ésser humà o està treballant o està pregant. En el sentit que treballar també és compartir les feines de la comunitat, tan dignes com qualsevol altra. Relligar llibres, escombrar, fer el pati, donar classes, editar un llibre, tot és treball. El treball, en definitiva, santifica. I la santificació és apropar-nos al camí de Déu. Pot santificar la vida d'una persona. Ens santifica el que fem, però d'una manera especial el com fem les coses. Aquesta és la clau que penso que és important de considerar en aquest model de pilar benedictí. No només el què fem des del punt de vista de la feina, sinó el com fem. Allò que aporta valor, que marca diferència, que fa diferent la nostra feina. I per sobre del com ho fem està especialment el per què ho fem. Quina és la raó fonamental? Aquests són els 3 eixos de qualsevol estratègia. Avui en el món de l'empresa, en el món del màrqueting, en el món de les organitzacions, totes les estratègies tenen a veure amb el què es fa, en el com es fa i per qui es fa. I aquest treball, aquesta feina, té sentit en tant que ens apropa al servei dels altres. Fixeu-vos fins i tot que treball és un concepte inicialment negatiu. Treball té una arrel llatina que ve de trepalium. Trepalium era un espai de tortura, era un espai de lligam. El trepalium eren 3 pals on posaven els esclaus. De fer coses obligadament, no? Com ha canviat les coses, avui tothom vol un treball, no? Però té aquesta arrel, no? I en el segle VI, quan Sant Benet parla del treball, tenia aquesta concepció social, no? Els homes que treballaven eren els esclaus i l'home lliure no treballava a la Grècia clàssica. Tanmateix, la nostra vida al món ens fa important. Fixeu-vos que totes les coses, però, diu Sant Benet en el capítol 48 aquest que us diu, que es facin amb moderació, pensant en els més febles. L'objectiu no és un treball com ara, no? La gent es mata pels treballs, no? Passem més hores treballant que vivint. Això no té res a veure amb aquesta vocació benedictina. Sí que és veritat que avui, en el segle XXI, per estar en el món de cada dia, els treballs
cal considerar 3 elements que són fonamentals i que des del punt de vista cristià els hem de contemplar. El primer és el món dels coneixements. Ens cal aprendre bé les coses, ens cal estar al dia. No s'hi val dir, bueno, això ja més o menys. No, home, cal fer la feina amb diligència, cal estar preparat per fer les coses. També cal tenir habilitats. Avui tots els treballs tenen aquest altre component. Ja no és només allò que saps, sinó amb quines habilitats de treballar amb els altres, de relacionar-te, d'apropar-t'hi i sobretot les actituds. Serien les 3 potes de qualsevol tamboret. I jo crec que fins i tot en aquest, sense contemplar aquesta pota de les actituds que tenen a veure amb els valors, amb aquella escala de valors personals, els treballs avui estan morts. Per això a mi em sembla que no reeixirà mai del tot el tema de la intel·ligència artificial, de la robòtica substituint a les persones, no? Perquè els hi faltarà l'esperit. I podran ser màquines infal·libles des del punt de vista del coneixement. Podran anar, ja ho van ara, molt més ràpides que la ment humana i que qualsevol calculadora, però sense esperit, sense ànima, la major part de les feines perden la seva essència. Sobretot perden el seu perquè. Clar, té una proposta atractiva, molt interessant, que és desplegar totes les intel·ligències del ser humà. Estem capacitats, l'ésser humà, ens diferenciem sobretot, alguns més que altres, però dels simis més avançats, pel nostre espai, pel volum cortical. I durant el segle XX va ser molt important desplegar tot el que els psicòlegs de les intel·ligències múltiples, Gardner, a partir dels anys 80, va definir les 8 tipus d'intel·ligència. Abans la intel·ligència era sobretot la memòria i la capacitat de càlcul. I a les escoles ens feien aprendre les coses de memòria i a calcular ràpidament. Si eres més ràpid, passaves la llista dels intel·ligents. Gardner als anys 80 ja va definir que no, que les intel·ligències són múltiples i que hi ha intel·ligències intrapersonals, interpersonals, espaials, 8 intel·ligències múltiples que no explicaré i que probablement heu sentit, però fixeu-vos que als anys 90 David Goleman destapa un altre element, la intel·ligència emocional. Hi ha una part del cervell de l'ésser humà que està connectat a l'àrea límbica, el nostre cervell límbic, que és anterior al cervell cortical i que ens permet les emocions, que ens vertebra les emocions. Avui fins i tot els neurobiòlegs més avançats, la neurociència d'avui, ens diu que més del 80% de les nostres decisions, que sembla que les prenguem a l'àrea cortical, estan preses a l'àrea emocional. Per tant, aquesta intel·ligència emocional de com ens relacionem és molt important també a les feines. I va ser a partir dels anys 2000 que Zohar i altres col·laboradors, altres pensadors després també n'han parlat, especialment, per exemple, el doctor Torralba, filòsof que tots coneixeu, les intel·ligències espirituals. Fixeu-vos, la intel·ligència múltiple, la intel·ligència emocional i, finalment, la intel·ligència espiritual. Sembla com si anéssim endins, descobrint cap endins, i anem a les arrels, en allà on aquell alè de Déu, Gènesi 2, Gènesi el segon capítol, quan Déu alena i posa l'esperit en l'ésser humà i el fa diferent de les altres espècies. Per tant, allò que ens fa diferents és cada cop allò més intangible i també forma part del treball. El treball, segons la regla i segons la vocació benedictina, ha de ser un treball ben fet, fet diligentment. M'agrada molt pensar i us recomano un llibre si el teniu a l'abast i si no, crec que està exhaurit però ho podríeu trobar. És un llibre que es diu Les virtuts d'estar per casa, de mossèn Martí Amagat. Un capellà de la Garrotxa extraordinari, ja és mort, lamentablement, ens va deixar fa uns anys, però va deixar algunes perles escrites. Una d'elles és aquest llibre extraordinari, Les virtuts d'estar per casa. I en allà parla d'algunes virtuts que tenen a veure amb el treball, la puntualitat, la feina ben feta. Diu una cosa que és fantàstica. La feina mal feta és com si no estigués feta. I és veritat. Ara som una mica matossers de qualsevol manera, no? Fem les coses amb faltes d'ortografia, les deixem a mig acabar. El treball benedictí és, no cal que corris, però fem-ho bé, fem-ho diligentment. Per què? Perquè a darrere de la feina hi ha l'amor per l'altre.
hi ha aquesta capacitat, aquesta voluntat de fer bé, de no fer malament i de transmetre aquells valors que ens vertebren com a persones. La feina ha d'estar inserida en la vida sencera de la persona. No pot ser la més important. Tampoc pot deixar de ser important. Perquè qualsevol feina que fem, ajudar l'altre, fer el llit, fer el sopar, compartir, té a veure amb precisament amb aquesta vocació de servir, amb la seva realitat espiritual. Finalment, el treball és expressió d'amor i caritat pels cristians. Per tant, benvinguts al món, aquest pilar que demana aquesta espiritualitat benedictina i que suposa energia, suposa constància i que, a més, demana grup, demana la major part de les feines no es poden fer soles. Necessitem dels altres i, per tant, ens suggereix la humilitat. Fixeu-vos que hi ha una dita, si vols anar ràpid, vés-hi sol, però si vols anar lluny, vés acompanyat. La proposta benedictina de la feina és anar acompanyats, anar en comunitat. El quart principi, del que us parlaré avui, i amb això acabaríem aquesta primera part, és l'ascetisme. Sant Benet proposa una vida ascètica. L'ascesi, nosaltres la relacionem amb l'austeritat, que ho és, però l'ascesi ve d'una arrel grega, que és asquesi, que té a veure amb l'exercici, l'exercitació, l'esforç constant de l'atleta per preparar-se. Vol dir, la vida ascètica és la vida de l'esforç, la vida de l'entrar per la porta estreta, d'aquesta preparació permanent. Nosaltres estem en una vida per la que ens anem preparant, no t'acomodis, per dir-ho d'alguna manera. És una vida que demana anar per la vida escollint la part no senzilla. I tots entenem què vol dir per això. Exercitar el cos, exercitar l'ànima, exercitar la ment, l'esperit. Aquestes 4 dimensions que ens configuren com a éssers humans. Cal entrenar el cos per estar bé. Cal entrenar les emocions per estar bé. Cal entrenar també tot el sentit més intel·lectiu. La voluntat, l'esforç, la llibertat, la decisió. I cal entrenar també l'espiritualitat. I tornaríem en aquell capítol del regar, de fer la pregària d'una forma correcta. Tots aquells capítols que té la regla té 4 capítols preciosos, el capítol 4, el 5, el 6 i el 7, que parlen de l'art espiritual. Parlen de l'obediència, del silenci, especialment de la humilitat. Tenen a veure molt amb aquesta vida ascètica. El dejuni, per exemple, la senzillesa en el viure, el silenci, la mateixa obediència, són exercicis d'espiritualitat, de l'espiritualitat benedictina, i fan visible, o fan, diguéssim, mesurable, i fan entendre a nosaltres mateixos i als altres de què estem parlant quan parlem de l'ascesi del món benedictí. És una ascesi del tenir i és una ascesi del ser. Estem de pas. És una ascesi que recorda molt el model dels exercicis de Sant Ignasi, quan parla del descentrament. Tot allò que jo faig, ho faig gràcies a ell, acceptant la malaltia o la salut, els dons que hem rebut, perquè Déu ens ha fet com som i ens ha donat aquests dons. Per tant, la vida ascètica és aprofitar-los, però no vantar-se'n d'aquests dons. La vida ascètica també ens fa prevenció. Ens fa prevenció de l'orgull, ens fa prevenció de l'egoisme, ens prevé de l'ensimismament personal, que de vegada més estem ensimismats, només ens falten aquests telèfons que ho fan tot, perquè aleshores ja no t'has ni de bellugar entre el teletreball i aquests telèfons que ho tenen tot. Estem tan ensimismats que podríem viure en una bombolla i a sobre si necessites alguna cosa t'ho porta el globo i ja ho tens tot. Estem tan ensimismats que
ens anem fent egoistes i en el fons ens allunyem del pla de Déu. Per tant, l'asceta, aquell que s'entrena, treballa per l'harmonia amb el pla de Déu. En el fons, molts de nosaltres estem, diguéssim, amagant amb tota l'embolcall anterior del tenir, del ser, la fragilitat interior. I la proposta benedictina és una altra. És despullar-se de les coses innecessàries exterior, anar lleugers d'equipatge. L'ascetisme demana voluntat, demana acció. És una resposta a les percepcions. Fixeu-vos que l'ésser humà està construït, i el nostre sistema nerviós central, sobre 100.000 milions de neurones, quina funció bàsica és la de donar resposta. És una cèl·lula superintel·ligent, que té més de 60 milions d'anys d'origen, una neurona. Però al final, a l'essència, és el de donar resposta. I l'ésser humà està cridat a donar resposta. La natura, la creació de Déu en el marc de l'ésser humà és el de donar resposta. I donar resposta demana voluntat, però també demana decisió. I tota decisió vol renúncies. La clau de l'ascesi benedictina, com a pilar, és precisament el de ser capaç de renunciar. Renunciar a coses per fer l'elecció d'aquelles que més ens porten al pla de Déu, que més ens condueixen en el nostre principi i fonament. Sant Benet proposa un model de vida que està centrat en el menys, contràriament al món occidental, que tot està centrat en el més. Tots hem de ser més, tots hem de tenir més, una casa més gran. El model de Sant Benet és la proposta pel menys. És la proposta pel just. Fixeu-vos que el concepte de justícia, que és una de les virtuts cardinals, hi ha 4 virtuts cardinals i 3 virtuts teologals. Recordeu molt bé, no? Les virtuts cardinals, la prudència, la temperança, la fortalesa i la justícia. Doncs la justícia és la baula que ens lliga, des d'aquesta mirada ètica, la justícia és un principi bioètic fonamental, ens lliga amb aquestes virtuts teologals d'aquest món espiritual. Són la fe, l'esperança i l'amor. La justícia, per l'ordre benedictí, no és repartir igual a tothom, sinó repartir a tothom allò que li cal. Repartir a tothom allò que li cal, entenent les seves necessitats i entenent les nostres diferències des del respecte al que som. Diu Sant Benet al capítol 55, cal veure els capítols 33, 34 i 55 de la regla per endinsar-nos una mica en aquest concepte de l'ascetisme. Diu, el que hi hagi de més superflu s'ha de suprimir. Això en les nostres vides ens costa. Quantes coses tenim, no superflues, sinó absolutament innecessàries. I segona, que tot sigui comú a tots, tal com està escrit, i que ningú no tingui res com a seu. Clar, que ningú no tingui res com a seu, com a proposta, és tremendament exigent. Clar, té a veure molt amb la vida dels monestirs. Però avui seria una proposta que ens faria suggerir que visquem com si res fos propietat, sinó que se'ns és donat, perquè venim al món sense res i, fixeu-vos, ens n'anem també sense res. Per tant, viure des d'aquest descentrament, viure com si res ens fos propietat, també forma part d'aquesta proposta benedictina de l'ascetisme. En el fons, és acceptar que tot és do de Déu. La renúncia de l'espiritualitat benedictina, aquesta renúncia, és una renúncia del jo. És una renúncia d'aquell que va lluitant dins nostre per posicionar-nos, per tenir èxit, per tenir prestigi. El que vol ser més estimat, el que vol ser més reconegut, és una renúncia del jo. És una proposta, doncs, també d'ascetisme interior. Desprendre'ns no només d'allò superficial, sinó també d'entrenar-nos asquèticament, jo diria,
a una nova manera de viure, una manera com el que s'exercita, fent la voluntat de Déu. Aquest és el nostre exercici. El primer dia que surts a córrer o el primer dia que surts a fer exercici, cansa, estàs cansat. Però després, aquells que fa temps que ho fan i aquells que tenen l'experiència del córrer, diuen, caram, és que ho necessito. Ja l'organisme em va sol. Això és l'entrenament. Fer de l'esforç la virtut. L'atleta al final cerca la meta. Doncs és així. Al final la nostra meta és la de la sublimació amb Déu, el ser capaços de, a través de l'ascetisme, apropar-nos a aquest pla del Pare. Finalment, i amb això acabaria aquesta mirada d'aquest pilar, i és que l'ascesis té a veure finalment amb estimar l'altre. No aconseguiríem res si d'una vida ascètica només entreguéssim fruit nosaltres. Hem de ser capaços de fer reeixir des d'aquest ascetisme de la nostra vida el respecte i l'estima per totes les capacitats i talents que el Senyor ens ha configurat, amb aquesta vocació de no aferrar-se pràcticament a res. Per tant, fins aquí aquests quatre pilars dels 8, amb el que començàvem, l'ordre, la pregària, el treball, la vida ascètica. Deixarem els altres 4, que són l'arrelament, el de la hospitalitat, el de la comunitat o la vida en comú i el de l'equilibri per la propera sessió. I he estat enraonant força, he donat moltes idees per veure que és una regla que, com veieu, està escrita al segle VI, però ens toca la pell avui, ens crida i ens demana com anem. Per tant, és un model d'espiritualitat vàlid, sòlid, també per avui. I fins aquí la vostra paraula i content d'haver compartit aquesta estona. Si voleu fer qualsevol pregunta, qualsevol cosa que jo bonament pugui acompanyar, doncs serà un plaer. Moltes gràcies, Jaume. Sens dubte, una gran xerrada, centrant-nos en aquests 4 primers punts que, com bé apuntaves, dona una idea molt interessant de com Sant Benet, almenys en aquests 4, segur en els altres també, encerta de ple en les mancances que en aquest segle XX-XXI estem tenint. L'ordre, vivim en el desordre, és evident. La pregària, inclús els cristians no estem connectats amb Déu, no tenim la connexió amb aquesta mirada que Déu té sobre el món i sobre la persona. La feina és... Hi ha de tot, però hi ha una tendència que la feina i els joves van aprenent que han d'estudiar per tenir un bon salari i, per tant, una bona feina. Per tant, la feina és un mitjà també per guanyar un poder adquisitiu i això és vulgaritzar-ho, banalitzar-ho. I després aquest ascetisme com a entrenament, m'ha agradat molt com fas aquest pont entre dues espiritualitats que semblen tan distants, que en el fons són complementàries, que és el món ignasià i el món benedictí, que a més porten uns quants segles de diferència, però que en els últims 500 anys han caminat en les mateixes èpoques. Per tant, fantàstic tot el que has dit. Efectivament, has dit moltes frases, cadascuna de les quals haurien necessitat un parell de minuts de silenci per anar entrant. Per tant, fem això, obrim micròfons. Jo ja veig aquí el Juan Carlos, metge també, com tu, Jaume. Potser això ens dona alguna intervenció seva que pot encara encaixar més amb la teva aportació. I altres persones com la Carme, que s'han inscrit fa poc amb nosaltres. Qualsevol persona que vulgui intervenir, saludem el Jaume Comelles, que deu estar per aquí, i també a la Jesusa, la dona del Juan Carlos, que vulgui intervenir i fer alguna aportació, doncs endavant. Jo només volia fer aquest comentari en general i després faré alguna pregunta, si de cas. Els micròfons ja estan activats, per tant, qui vulgui obrir-los, endavant.
Xavier, si nadie empieza. A ver, me ha gustado mucho la exposición que ha hecho Jaume sobre la espiritualidad benedictina. Indudablemente que una espiritualidad que lleva muchos siglos, ¿no?, de experiencia, se ha ido enriqueciendo a través del tiempo. Pero sobre todo me ha gustado mucho, digamos, esas nuevas nociones que hay respecto de lo que puede ser la inteligencia espiritual. Indudablemente que yo creo que uno de los, digamos, pasos de gigante que se ha dado en la segunda mitad del siglo pasado, ¿no?, y que ahora va tomando forma, que es el desarrollo de lo que puede ser la inteligencia espiritual. Sin duda que digamos, los sabios que están incursionando, ¿no?, en la vida de las neuronas, la sinapsis y todos los mediadores químicos que actúan, bueno, todos van conduciendo hacia el mismo objetivo, pero lo importante es poder descubrir que el conocimiento científico no es la única forma de conocimiento, sino que yo diría que ha sido el más prestigioso, porque al fin y al cabo todos nosotros somos hijos de la Ilustración y bueno, y nos hemos criado, ¿no?, en esa forma de ver las cosas. Pero indudablemente en el futuro la inteligencia espiritual tiene una gran importancia, porque el ser humano en este momento está como enloquecido, bueno, desorientado en realidad. Creo que sería la palabra más adecuada, como consecuencia de que se ha olvidado que la relación con Dios no es una anécdota, digamos, inventada por los profetas, los patriarcas o los santos padres, ¿no?, sino que realmente tiene una dimensión que no está explotada, que yo creo que es la única que puede ayudar a lo que tú dijiste, llama de el orden del desorden en que estamos inmersos. Por lo tanto, me ha gustado mucho ese enfoque, porque yo creo que por ahí van los tiros. Gracias. Sí, Juan Carlos, efectivamente. De hecho, este es un tema que a mí me apasiona, digamos, el dibujo antropológico de las 4 dimensiones del ser humano. Hay 3 dimensiones del ser humano, la biofísica, que está muy relacionada con lo que se le ha venido a llamar el cerebro reptiliano o arcaico, de la motoneurona inicial. Y luego hay un espacio que le llamamos el cerebro límbico o el cerebro de las emociones, esta dimensión emocional que tenemos como seres humanos. Y posteriormente, con el desarrollo de la bipedestación y de los grandes mamíferos, el desarrollo de este espacio cortical que nos avanza lo que tú decías, este cerebro cortical o esta inteligencia intelectiva, ¿no? Pero últimamente, desde hace, pues yo diría, pues unos 30 años aproximadamente, el último decenio del siglo XX, y a propósito de lo que se le llamó estudios de la neurociencia en Estados Unidos, buscando soluciones para el Parkinson y para la demencia inicial, se han descubierto espacios de neurobiología no concretados científicamente, como bien apuntabas, ¿no?, pero que permiten entender una realidad en el ser humano que es experiencia pura de trascendencia. Es decir, el ser humano es un ser trascendente. Lo que los neurobiólogos le llaman el cerebro de lujo. Un cerebro que no tiene espacio, diríamos, territorial, no lo podemos locogeolizar, pero sin embargo explica 3 características humanas fundamentales, y es esta dimensión trascendente que permite la ética, que permite la estética y que permite la espiritualidad.
Y ahí es donde hoy la neurociencia, la resonancia magnética, incluso estudios con marcadores, y, ¿por qué no?, la física cuántica intentan establecer dónde está este espacio que le permite al ser humano encontrar a Dios, que le permite al ser humano, desde esta evolución que nos ha hecho diferentes, tener experiencia de fe. Y esto es muy grande. Yo creo que esto no está científicamente ni demostrado ni probado. No sé cómo evolucionará la ciencia hacia ahí, pero queda claro que el ser humano tiene una dimensión antropológicamente como ser humano de búsqueda de este Dios, de este anhelo profundo, no? Aquest desig essencial, del que parla Xavi Meloni en sus libros, y es antropológico. No es porque yo he ido, bueno, pues como a mí mi familia me cultivó en la experiencia religiosa. No, no, no. La religión es cultura de la espiritualidad. La espiritualidad es antropológica. Y lo que debemos hacer es escuchar. Claro, yo puedo ver, bueno, puedo mirar sin ver, que es lo que nos pasa, ¿no? Miramos sin ver, oímos sin escuchar, y al final no entendemos nada, estamos desorientados, como decías, ¿no? Me gusta pensar que Dios ha hecho posible que el cerebro humano, gracias a la evolución, le consiga encontrar. Pero hay que ser humilde y hay que atravesar las distintas capas, silenciando los sentidos, silenciando emociones, silenciando la razón, para adentrarnos en este espacio más interior, más de espiritualidad pura. Pero quiero entender desde la fe que ha sido gracias a esta creación que ha hecho posible llegar a esta evolución de la trascendencia. No sé si responde un poco a esto, Juan Carlos. Sí, sí, de acuerdo, totalmente de acuerdo. M'ha agradat, Jaume, segurament per la teva condició de metge, no? I formació biosanitària, aquesta referència que has fet, no? al cervell, com és capaç de captar aquesta transcendència i com se'ns escapa, no? Jo recordo que fa uns anys hi va haver un equip de científics nord-americans que van voler estudiar què és el que passava amb una comunitat de clausura, de monges de clausura als Estats Units, no recordo quina ciutat. I llavors van demanar els permisos oportuns, després de molt de temps de lluitar, i finalment ho van aconseguir. I llavors van estar estudiant amb diferents sensors que els van posar a totes les religioses, què és el que passava quan estaven en els moments de màxima pregària, no? I no sé si coneixes aquesta investigació. Sí. La referència a Newberg i Dakili, que són investigadors de la neuroteologia, i marquen diferències amb l'espiritualitat budista, que precisament activa dos diferents àrees cerebrals. Les monges americanes activava una zona cortical, molt a la vora dorsocortical, molt a la vora de la part temporal, perquè és un cervell que focalitza, mentre que en les espiritualitats orientals el que feia és fer desaferència, o diguéssim desconnectar la zona temporal, que és la que té a veure amb l'orientació temporoespaial. Per això, per exemple, en les cultures orientals tenen la percepció de flotar o de nirvana, de buit, perquè fan desaferència del focus d'ubicació. Això també l'espiritualitat demana aquesta referència, fixeu-vos, a posició en loto, per generar estabilitat, perquè es perd la sensació de presència temporoespaial quan fas desaferència del lòbul temporal. Sí. Hi ha estudis, però en qualsevol cas, el que és veritat en la línia del que deies, Xavier, i perdona que t'he interromput, però el que volen demostrar és que hi participen diferents àrees del cervell, però no hi ha un segment concret com el de la visió, o com el de la parla, o com el de la mobilitat motora, o com el de la sensibilitat. És el treball en xarxa d'aquests 100.000 milions de neurones
que permet l'experiència, no tothom, del transcendent. Per tant, és atractiu de pensar que no és una neurona sola, necessiten xarxa de neurones i fins i tot la part del sistema nerviós autònom. És a dir, està demostrat que, per exemple, meditar i reflexionar baixa la freqüència cardíaca. I que la respiració està absolutament connectada. Els mecanismes de com respirem ens ajuden a interioritzar, però està demostrat que, per exemple, la meditació fa créixer l'hipocamp, que és un espai que permet retindre les memòries emocionals d'aquest cervell límbic. Per tant, és que jo soc així. No, jo soc així, però podem millorar. Aquesta capacitat que dius, tenim temperament, però l'esforç, el caràcter, la fe, mou muntanyes i també canvia les nostres neurones. És interessant això i conèixer de primera mà la recerca que ho has explicat molt millor, evidentment, el que jo podia haver fet. Però recordo també que hi va haver uns científics que van voler utilitzar aquesta recerca i van arribar a una conclusió, i és que una conclusió més que van dir, bé, aquestes monges, quan estaven en el moment de màxim èxtasi i de profunditat de pregària i de més, resulta que el que els passava és que hi havia moltes connexions i ara no recordo quin tema bioquímic funcionava per allà perquè arribessin a aquesta experiència. I llavors, esclar, alguns ho van rebatre, això dient, esclar, és que Déu es valdrà de tota la nostra biologia i de tota la nostra bioquímica i de tota la nostra neurologia. Esclar, és que què n'ha de fer? Si no és extern a Déu, és creació de Déu i, per tant, es val d'allò que ha creat. I, per tant, nosaltres utilitzem per tenir aquesta experiència de pregària, o elles en aquest cas. Em va semblar interessant que l'únic argument que podria posar en dubte de que això semblava que seria una qüestió fisiològica, bé, és que és en la qüestió fisiològica, on també Déu participa i intervé o es fa present, oi? Aquesta és una concepció molt teilhardiana, de Teilhard de Chardin, en aquesta constructe evolucionista de l'ésser humà, que formem part d'un món que segueix evolucionant. Avui, des de la mirada de l'univers, ens estem expandint encara. 100.000 milions de galàxies, 100.000 milions de neurones. I, caram, cal ser molt humils per entendre que som molt poca cosa i que aquesta creació ha fet possible. A mi això m'enamora, em segueix enamorant. Aquesta creació ha fet possible que en la nostra xarxa neural el reconegui. Reconegui aquest Déu en la creació, reconegui aquest Déu en l'univers, el pugui trobar. I això és molt gran, i això és molt gran perquè som molt petits, precisament per això. És tan gran perquè som tan petits. I, tenir aquesta opció creativa, antropològica, antropològicament, perquè ens ho ha permès la creació d'arribar en això, em sembla un do extraordinari pel que cal estar agraït sempre. Doncs, Jaume, ens agradarà que... Ara dono pas, Susà, ens agradarà que puguem entrar una miqueta més endavant amb aquesta part mèdica, si vols, o biològica de la meditació, de la pregària, de la contemplació, perquè també pugui no només obrir-se a altra gent que pensaria que això està més a prop de l'esoterisme que no pas de la ciència, sinó nosaltres també com a cristians poder saber que el nostre cos, aquest xassis i aquest motor interior que també forma part del cotxe, estan funcionant i estan articulants per aquest mateix Déu. Jesús, adelante. Bueno, yo le quiero agradecer a Jaume esta charla, me ha encantado. Te quedan ganas de más. Y con respecto a mi experiencia de Dios, yo me acuerdo que era muy joven, estaba en segundo año de medicina, y cuando empecé a estudiar fisiología, y cuando vi todo ese movimiento de las hormonas, y todo esto, me quedé maravillada. Dije, pero esto es una maravilla. Digo, ¿cómo? Claro, porque salió una sustancia, venía un mediador, salía otra. Y estoy hablando hace, qué sé yo, más de 60 años, ¿no?
y con lo que se ha avanzado ahora. En esa época no había ni microscopía electrónica ni nada, pero todo ese mecanismo de la regulación neurohormonal me pareció tan maravilloso. Yo decía, pero, o sea, no llegué por la naturaleza, pero llegué por la... Bueno, yo tenía fe, por supuesto, ¿no? Pero yo pensaba, ¿cómo puede ser que haya gente que viendo todo esto piensen que no hay Dios? ¿No? Y porque realmente, y esto estoy hablando de hace 60 años, que nada que ver con lo que estamos descubriendo ahora. Y te da ganas de más este tipo de charlas. Entonces le agradezco mucho. Y bueno, ¿qué más le puedo decir? Gracias. Gracias. Y toda esta experiencia del COVID que nos ha obligado a estar en casa y a no poder, bueno, ha sido una gracia, ¿eh? Porque nos ha permitido realmente profundizar más en la oración, en la meditación, en la contemplación, en la lectura. Hemos estado casi 2 años sin salir porque ya somos muy mayores y yo tengo miedo del COVID. Pero todos estos temas realmente me encantan, son apasionantes y se los agradezco muchísimo. Gràcies. Gràcies, Jesús. Jo, arrel d'això que diu la Jesús, Jaume, també volia fer referència, per si la resposta és comuna, a que en algun moment has dit fa no gaire que no tothom està capacitat per a tenir aquesta experiència de transcendent. No sé si ens pots ajudar a desenvolupar-la una mica. I gràcies. Sí. No, gràcies. Bueno, em referia que no és que tothom estigui capacitat o no. Això té a veure, ara permeteu-me que faci, diguéssim, una introducció al que seria la psicologia bàsica. Tots estem capacitats. És a dir, tothom pot pintar, tothom pot fer música, l'ésser humà és capaç. L'altre és que tenim temperaments o tenim personalitats més afins. Amb això em refereixo que els psicòlegs clàssics, com Jung, per exemple, deixeble de Freud, explica clarament que hi ha 4 tipologies d'individus molt relacionats en aquestes 4 dimensions de les que jo parlava abans, que són, per exemple, els sensitius. Els individus sensitius necessiten tocar les coses. Necessiten, bueno, sí, arriben al coneixement, però des de la química, des de l'experiència de la química han de tocar, són sensitius. Després hi ha les persones emocionals. Allò que no senten no ho viuen i, per tant, necessiten l'emoció. Hi ha l'ésser clarament reflexiu, que necessita que 2 i 2 siguin 4. És una mentalitat, un cervell enginyer, és un cervell d'escolta, però tot això per què? Explica'm una raó i si no, les coses s'han de poder explicar. I després hi ha la personalitat intuïtiva. Els intuïtius tenen aquesta ment més espiritual. Ara us revelaré una petita consideració. Fixeu-vos que l'Evangeli de Marc és un evangeli sensitiu. És un evangeli d'acció. A l'Evangeli de Mateu és un evangeli que raona, que té el seu pla estratègic, que posa raó, està focalitzat en la dimensió cortical. Mentre que l'evangeli, per exemple, de Lluc és l'evangeli de la compassió, de la misericòrdia. És un evangeli emocional. I l'evangeli de Joan és un evangeli intuïtiu. De fet, se salta la història, és a dir, comença al revés, i tots són metàfores i tots són imatges de Déu. L'Evangeli de Joan intueix l'esperit per sobre de lo físic. S'estan explicant les 4 dimensions de l'ésser humà, de tota la humanitat. I això ho explica Jung. Clar, què passa? Que els emocionals i els intuïtius els hi és més fàcil. Arriben abans, s'enamoren abans, diguéssim. Es queden captivats amb una posta de sol, admiren la natura, tenen més una percepció més propera per la seva, diguéssim, pel seu temperament, per la seva estructuració biològica des del punt de vista de la psicologia. Però no vol dir que tothom està capacitat, no és impossible. Sí que és veritat que el coneixement de l'equilibri aquest que de l'última part que us parlaré el dia de Sant Benet, el que demana és precisament equilibrar aquestes 4 parts.
És a dir, el sensitiu ha de treballar la part reflexiva. Ens cal a tots trobar aquest equilibri de les 4 dimensions, també del cervell i de les nostres competències, precisament per arribar des de totes les dimensions a la plenitud de la creació que ens ha creat. Bé, és una petita aportació, Xavier, no sé si et responc amb això, però... I tant que sí. De fet, avui la sessió era més Sant Benet, no? Sí, ens hem escapat una mica, però sí. Però bueno, no només Sant Benet segueix sent vigent molts segles després, sinó que a sobre ens obre a moltes consideracions, que això és molt positiu. Molt bé, doncs no sé si alguna pregunta més, algun comentari més que algú volgués compartir. Carme, endavant, benvinguda des de... Hola. Endavant. Hola. No sé si surto una mica del que esteu dient ara. He hagut d'arribar més tard, però vaig tenir moltes ganes de seguir-ho així en directe perquè m'interessava el tema de l'UBAT, no? O sigui, la relació del laic, una relació estreta amb la comunitat, no? Com penso que és el cas d'ell. I no sé si ell podria explicar-me, perquè quan vaig sentir la Maria del Mar al Bajar, que deia no tots sou monjos, tots sou monges, o sigui, no té per què estar dintre del monestir. Ostres, vaig pensar, és que jo me'n sento, saps? O sigui, és com algo que em va tocar molt a fons i pensava com a vegades poder fer aquesta relació més estreta o no. Bé, i al dir-me que avui teníem aquesta conferència, aquesta xerrada, aquesta posta en comú, dic, m'agradaria preguntar-ho. Què li ha suposat o què significa aquesta relació més intensa amb el monestir? Bé, mira, amb tota la franquesa, Carme, gràcies per la pregunta. Jo de tant en quant pujava a Montserrat, jo ho deia, en el meu món més proper, me'n vaig a boxes. Entrava a boxes, aturo el vehicle i vaig a trobar aquest espai de boxes de reparació espiritual. Necessitem, doncs, això, mirar els pneumàtics, entrar a boxes de tant en quant a Montserrat. I va ser de l'experiència de Montserrat que vaig conèixer els oblats, no? I vaig voler fer el curs d'iniciació i d'introducció com oblat ara fa uns anys. Què ha suposat? Bé, no suposa res de diferent. No és allò de dir jugar a ser monjo, No és dir, doncs ara m'imagino que soc un monjo aficionat. No té res a veure amb això. Simplement és una manera d'entendre l'espiritualitat de Sant Benet, la regla benedictina, com un canal per arribar a Jesús i per viure aquest Jesús en la vida diària. A mi m'ha servit perquè pràcticament a diari faig les maitines, m'aixeco aviat i faig el meu espai, com el qui va al gimnàs, diguéssim. Però faig les meves maitines, les meves laudes, cada vespre, si puc, molt o poc, o els vespres i completes, també depèn de l'agenda i depèn de les coses del dia a dia, però sense cap obsessió. I amb tota la percepció de que estem agafats de la mà de Déu. I a mi m'ajuda a pensar en aquests 8 principis i, Jaume, com aquell que de tant en quant mira l'oli, com estem d'oli, aquests 8 principis és com un checklist, els avions ho fan, no? Com estan? I els pilots abans d'arrencar fan els seus controls. Simplement a mi em permet, m'ajuda de tant en quant entrar a boxes de la meva vida, o a Montserrat o allà on s'escaigui, i em permet això, viure amb la comunitat, aixecar-te quan pots i periòdicament hi vaig. Em sento vinculat i et dona aquesta sensació de que no vas sol. Jo moltes vegades dic, en aquest moment, en algun lloc del món, algú està pregant un salm. Sí. Sempre. I quan algú em diu, guaita, quantes maleses hi ha al món, dic, però hi ha moltes més boneses. En algun moment del món algú està fent una pregària i llegim aquests 150 salms. Tothom els compartim. Els va compartir Jesús, no? I encara avui els resem, els interioritzem. Tan simple com això. Després, la vida et porta a totes les dificultats, entrebancs i amunt i avall i renúncies i tornem-hi a començar, oi? No ens fa més sants.
però sí que ens dona un guió. Ens dona un guió. Gràcies. Sí, és només masculí, això? No. Som oblats, oblates i hi ha força gent. En aquest moment no arribarem al 100. És veritat que és una comunitat que va envellint i entra poca gent jove, però crec que hem d'estar oberts a noves maneres de participar en l'espiritualitat benedictina, que no calgui, diguéssim, el bateig del seu oblat, sinó que simplement m'adhereixo a aquesta manera de... És un camí com un altre de seguir Jesús, no? De creure que el regne el construïm entre tots. I sí, hi ha oblats i oblates, i si tens qualsevol interès, doncs, escolta, trucant a Montserrat o preguntant-hi, segur que podràs entendre. De fet, hi ha molta gent que ve a les reunions d'oblats i que no ho són. Vull dir que també, la gent diu, escolta, jo vaig un cap de setmana i participo. No hi ha, diguéssim, no hi ha una regla per la regla. Moltes gràcies. Gràcies. De res. Doncs gràcies també, Carme. Aprofito, ja que feies aquesta consulta al Jaume i agraïm-te també, Jaume, la teva exposició sobre aquest punt, que estem pensant que un dels projectes que Som Cristians pot fer desenvolupar aquest del camí monàstic és crear un grup, que amb en Jaume comentàvem, però es podria dir grup Sant Benet, que permetés que aquestes trobades trimestrals que fem, que són més bidireccionals, una persona ens exposa, contribuïm al debat i a més, però poca cosa més, poder aprofundir. És a dir, tenir alguna reunió inicialment virtual, alguns sou o no sou d'enlloc, vaja, estem més distants els uns als altres, no és que nosaltres estem aquí i els altres no. Estem més distants els uns als altres i, per tant, la virtualitat ens podria ajudar a fer, doncs, no sé, trobades mensuals on puguem, això que en Jaume avui ens ha compartit, doncs, anar-ho pregant una mica més, anar-hi aprofundint. Els dilluns ja hi ha la pregària dels dilluns, que porta la germana Conxita, també online, no? Per tant, aquesta és una altra opció que pot ajudar a tenir des de casa aquesta vivència, no? I la veritat és que tot això, ja passo, Jaume, a agrair-te i acomiadar la sessió, tot això que ens has explicat ens ajuda a donar un primer pas més, jo diria, després del que va compartir la Conxita fa un parell de mesos i la Maria del Mar a l'inici de curs, aquesta espiritualitat benedictina que no quedi tancada al monestir, perquè tots podem trobar la manera d'encaixar-la en les nostres vides. Tots tenim els nostres talents, els nostres estils, els nostres temperaments, de vocacions, i el benedictinisme, diríem, pot entrar en moltes coses per ajudar-nos a la pregària, potser, o a l'ordre, a la litúrgia, la vida litúrgica, potser en un altre moment ho parlarem, però també acaba amarada de Déu, i a vegades no estem acostumats a això, i cuidar-se amb això és molt important. Bé, ho deixarem aquí, Jaume, moltíssimes gràcies per la teva participació avui i contem amb tu, com a mínim un cop l'any segur, per anar i altres projectes que puguin sorgir, com per exemple aquest possible grup de Sant Benet que ja comentarem com ho anem portant a terme. Nosaltres estem més vinculats més aviat amb el monestir de Sant Benet, de Montserrat, però tot és Sant Benet, diguem-ne, tot és Sant Benet. Món benedictí i això és l'important. Així doncs, Jaume, moltes gràcies. Una abraçada. Moltes gràcies. Seguim en contacte. Gràcies a tothom. Gràcies. Bona tarda a tothom. Un plaer.